Soc la Mireia, soc de Barcelona tota la vida, ara estic vivint a Cunit i el meu company, que es diu Brahim, està ara mateix a la presó de Tarragona i no sabem exactament quin és el motiu. La història de la detenció del Brahim té punts una miqueta curiosos, començant així una miqueta pel principi. Fa unes setmanes vam rebre una carta de citació, no estava a la bústia comunitària dels veïns, sinó que ens la vam trobar, me la vaig trobar jo, al terra, a la porta d'entrada, i estava retrasada 3 dies. Era una carta de jutge de pau. Llavors el Brahim va agafar la carta al passaport i se'n va anar a la comissaria dels Mossos i va dir que li comprovessin les dades, que era una citació que estava retrasada 3 dies, que si hi havia algun problema, i allà li van agafar el paper de la citació, li van fer com un gargot, la van deixar darrere la taula i van dir que no hi hauria cap problema, que rebria una altra carta. A partir d'aquí estàvem una miqueta pendents perquè no estàvem segurs de que això no passés res, no passés res. I fa exactament 2 dimecres jo estava a casa i vam venir al migdia una parella de Mossos d'Esquadra preguntant pel Brahim, que li portaven una citació judicial i si estava a casa. I ell no estava a casa i van dir, bueno, doncs tornarem al vespre. Jo els hi vaig explicar tot el tema aquest de la carta i van dir, vale, vale, no passa res, deu ser això, és una citació judicial, no hi ha cap problema. Aquell mateix dimecres, a les 9 del vespre, van venir 4 Mossos, un altre cop explicant el tema de que venien a buscar el Brahim, que era per una citació judicial, que no era res, que era una tonteria, que pues, se l'havien d'emportar, però com a molt aquesta nit o l'endemà al matí ja seria a casa un altre cop, que no hi hauria problema. Van estar moltíssima estona comprovant les dades del passaport, perquè ell no té residència, estem casats, tenim llibre de família, té passaport i ens faltava una setmana per començar a demanar ja la targeta de residència. I van estar moltíssima estona comprovant dades, em van dir que no calia que estigués amb ell, que si podia marxar, que volien intimitat amb ell, jo em vaig voler quedar amb ell perquè no. Ja només el fet de dir-me que marxés ja no em va fer gaire gràcia. I ells continuaven tota l'estona repetint, marxa, no passa res, ens quedem amb ell, que com a molt l'endemà al matí ja estarà aquí. Total, que al final se'l van emportar. Aquella mateixa nit, que devien ser les 12 de la nit, bastant tard, em truquen des de la comissaria del Vendrell i una mosso d'esquadra em diu, el Brahim ens ha dit que truquem i que et diguem que no passa res, que aquesta nit o com a molt tard demà al matí ja estarà a casa i ja està. I el dia següent, que era dijous, a mig matí, gairebé migdia, em va trucar el Brahim ja des de la presó de Tarragona, que els Mossos no havien dit ben bé la veritat i que ingressava a la presó de Tarragona. Clar, tot això vaig haver de moure'm una miqueta així amb despista, perquè tot això no ens ho esperàvem. Vaig poder concertar amb ell una cita, tot i no tenir el llibre de família, em van permetre una cita, una comunicació, i per poder-li passar roba i diners, perquè estava allà amb con lo puesto i sense diners ni res. I el primer que em va dir durant la comunicació és que hi havia hagut coses també que no li havien agradat gens a la comissaria, que és que li havien estat repetint que tu mujer és una roja, li havien fet al·lusió també a una estelada que hi ha al balcó, hi ha una bandera del Barça, la bandera del Barça no s'entén. També li van fer la proposta de si es volia prendre un medicament per drogadictes. Ell va dir que ell no estava nerviós ni estava fent res, que ell havia vingut voluntàriament amb ells perquè li havien dit que era una citació, que no hi havia cap problema. Ells li van dir, bueno, hem vist que fumes, doncs si fumes potser et posaràs nerviós i vols aquest medicament, i ell va dir que no. Tampoc li van dir que podia fer una trucada ni a mi, ni a cap advocat, ni res, per tant la trucada que em van fer des del Vendrell, ni tan sols a l'Ibrahim tenia ni idea de que m'havien trucat els Mossos, per tant tot el procés es va fer sense que hi hagués un advocat present, ni que ell sapigués que tenia tots aquests drets. Un cop va entrar a la presó, tampoc li van dir que tenia dret a sol·licitar cita amb el jurista de la presó, ni amb l'advocat de la presó, ni a presentar instàncies per demanar sabó, ni a presentar instàncies per res, per,
per poder establir comunicacions amb mi, vull dir que s'ha hagut d'espavilar bastant. De les dues setmanes que porta així a la presó, des del primer dia ell em va autoritzar a mi, jo he entregat el DNI tot per establir comunicacions, però no sabem per què, però cada vegada que em truca per telèfon el funcionari diu que el meu telèfon no funciona. I el cert és que el meu telèfon sí que funciona, però ell no hi ha manera de que em pugui trucar. O sigui que pràcticament només ens comuniquem un cop a la setmana, que és quan jo el vaig a veure, i ell no em pot trucar. He hagut de presentar a través de l'advocat una instància perquè aviam què passa. I què més, també, que no li arriben les cartes, jo li envio una carta cada dia perquè no es posi nerviós, sobretot quan em va dir que no, quan jo vaig veure que ell no em trucava, vaig enviar-li una carta cada dia per si a cas. Cap d'aquestes cartes, fins al moment que jo sàpiga, li ha arribat, i encara estava en procés de saber exactament per què és a dins. O sigui, primer pensàvem que era una multa sense pagar o una cosa així, però ell no té cap delicte que sigui ni amb armes, ni amb violència, ni amb coacció, ni amb violència, ni res. Per tant, no sabem si és un càstig perquè li hagin sortit dues sentències de cop, però en tot cas les causes que té són molt petites per estar allà, no? És una opinió que també tenen l'educadora social d'allà i tot. Es queixa una miqueta de que hi ha certs col·lectius, els col·lectius d'immigrants allà no els hi donen feina, ells demanen treball, i no, cursets sí, però no els hi deixen treballar, cosa que també passa en altres centres, per cert, que no els deixen treballar per guanyar-se la vida allà. I bueno, han tingut, ha hagut d'explicar als funcionaris que no vol que el posin a la cel·la amb homes que han matat a la seva dona i l'han posat al congelador després, que és el que li va passar, i aquesta és la seva situació. De moment encara no sabem per què no ens podem comunicar, no sabem quant de temps estarà, suposem que serà poc temps, però el que sí que sabem és que per aquella zona d'allà hi ha molts xavals que estan en la mateixa situació que ell, i l'única estratègia a seguir ara mateix és intentar presentar paperassa per demostrar que és un bon nano i perquè el treguin com abans possible o li donin un tercer grau. També la qüestió de la qual es queixen tant el Brahim com gran part del col·lectiu de migrants que hi ha per allà pel poble i per aquella zona, poble de Cunit, és que els Mossos d'Esquadra moltes vegades els han identificat i els han parat sense cap mena de sentit, els han fet comentaris ofensius, els han parat i els han preguntat, bueno, i tu, pues, què fes aquí, per què has venido aquí, i per què fumes, i per què no fumes, i jo què sé, no? Un xaval, per exemple, li van dir, ah, pues tus ojos no parece de que sean unos ojos de, pues de moro, no? I amb aquests tons, i és complicat, no?, també gestionar dia a dia tot això. Els hi crea un sentiment, no, ja no de tristesa, sinó de ràbia, no? I bé, i arriba a pensar, bueno, és que aquest país és un país de racistes. I d'altra banda també, quan veig el Brahim allà que està desesperat, que està molt nerviós perquè ell ara, doncs, tenia la percepció de que havia recuperat, no?, una miqueta el ritme, que tenia una vida, una bona perspectiva, una parella i tal, és una miqueta complicat el gestionar això de que les presons, si se suposa que han de servir per reinsertar les persones, de tenir una persona que ja té una vida, que no està fent cap mena de delicte, que no està fent res des de dolent per coses antigues, i sotmetre-la a aquesta pressió i aquest tracte, més que servir per fer passos endavant, serveix per fer passos enrere, no? I realment aquests casos així ens haurien de servir per qüestionar-nos què estem fent, què passa en aquests centres i per què serveixen realment. Vull destacar que el Brahim és un dels típics xavals joves que no ho ha tingut gens fàcil. Va venir amb pastera des de Rabat fins a Algesires i va arribar caminant, tret d'un tram que va fer-lo amb autobús, va venir caminant des d'Andalusia fins a Barcelona, i no ha tingut gens fàcil per sobreviure perquè va venir sol, no té família aquí, els amics se'ls han anat fent per aquí, vull dir que no va venir sense amics, i per tant és una situació una miqueta dura. Que ara mateix li facin això, quan ja fa uns 3, 4 o més anys que ha refet la seva vida i que
que estem junts i que té un projecte vital, potser és una de les coses que el fa sentir més malament tant a ell com a mi.